Hola, estava aquí intentant fer-me fotos menjant una pastanaga i de cop dic, ostres, que complicat que és expressar com es fa un penilingus així en fotos. He pensat, potser puc provar de fer un vídeo. Bé, anem a provar-ho. La pastanaga està una miqueta velleta. Ai, Déu meu. En fi, algo així faria jo, com d'anar jugant, pujar, baixar, buscar la mirada de l'altre, la complicitat. Bueno, com anar jugant, recordant que la punta és el que més els excita i per tant, doncs, deixar-la pel final, no? I deixar que tot pugui ser així progressiu, anar jugant, tornar avall, jugar també amb els testicles, que evidentment una pastanaga no en té. I bé, no? Com buscar aquest anar-la escalfant, no? Anar-lo escalfant sense doncs pujar massa al foc. I ja acabaríem més menjant realment el penis, també com amb molta suavitat, amb la llengua. Jo sento que el més important és que tu controlis què estàs fent i no li deixis amb ell, bueno, com a mínim a mi no m'agrada gens, que m'apretin el cap pel darrere, que és el que tots veuen al porno, no? O sigui, és molt personal, t'estàs posant el seu penis a la boca. Hi ha dones que els hi venen arcades i tot, i bueno, jo sento que és important que tu gestionis aquesta entrada i llavors a mi el fet de jugar amb la llengua m'ajuda molt, entre cometes, és com una estratègia, no? De que el manté amb ell doncs pendent, excitat, etc. i jo no me l'estic ficant fins a la jugular, no? Llavors, bueno, és up to you, és el teu criteri. Apa, doncs, ho deixo aquí. Que vagi bé.